Preguntes dels decrets. Per al punt de decrets de 40 dies, 31/16, els 32/16, els 33/16, d'aprovació de la liquidació del pressupost de la corporació 2015 i unitats dels seus organismes autònoms. Bé, pel que fa a l'Ajuntament d'Almacelles, una vegada elaborada la liquidació del pressupost de l'exercici 2015, el total del pressupost de despeses puja 6.520.007,67. Pel que fa a la liquidació del pressupost d'ingressos, són 5.676.033,56. Això fa un resultat pressupostari ajustat de 3.205,7 euros. Pel que fa al romanent de tresoreria, tenim un romanent de tresoreria de 243.033,51 euros. Pel que fa al patronat municipal d'esports, respecte al pressupost de despeses és 123.672 i pel que fa al pressupost d'ingressos són 133.000 euros. Això fa un resultat pressupostari de 9.328 euros i tenim un romanent de tresoreria de 17.906. I pel que fa al patronat municipal d'avis, la liquidació del pressupost de despeses és de 875.958,34 euros i el pressupost d'ingressos és de 841.620,4 euros. El total del resultat pressupostari són 17.276 i tenim un romanent de tesoreria de 34.800 euros. Hola, alguna intervenció? Sí? PSC? Sí, amb aquesta liquidació, a mi em sembla que aquesta tarda que l'estava revisant hi ha algun error comptable, o sigui, de números. Les sumes no estan ben fetes. Hi ha una diferència al romanent de tesoreria, a la lletra A, la suma no correspon a la quantitat, o sigui, suma 2.343.171 i la suma és 2.343.478. Per tant, el romanent de tesoreria no és correcte. Sí? El romanent és correcte, però sí. Vale, ho mirem perquè... Pot ser que... Llavors, o el romanent de tesoreria... Llavors, quan jo faig les operacions A més B, A menys B més C més tal, a mi no em surt aquesta quantitat. Però bueno. A l'1.4, al romanent de tesoreria, les sumes dels 4 de tots els grups, l'A, el B, el C, el D i E, com que ja hi ha un error al grup A, lògicament després, quan fas les operacions, surten... Hi ha uns 300 euros de diferència. Això és un error ficat, però... El bo és... El romanent és correcte. El romanent és bo. El romanent és correcte. Es va passar una altra vegada que hi havia un... El picat va tallar els números, el picar els números, però el romanent és correcte. El romanent és correcte. El romanent és correcte. Perquè està aplicat a la següent modificació que ve... Sí, per això, és que si està modificat a l'altre, llavors va tot. No, el romanent és correcte. Molt bé, alguna intervenció? Sí, Esquerra Republicana. Bueno, la regidora ha llegit 4 números. El tema de despeses són això és exactament, les obligacions reconegudes netes. Hi ha molts números. Suposo que m'han dit a migdia que els decrets d'alcaldia es pengen a baix de l'Ajuntament. Suposo que també està penjat allí, que la gent ho pugui consultar. I veuen com són els números dels crèdits inicials que hi havia de 4.535, s'han fet 2.166 de modificacions i s'ha acabat amb un pressupost de 6.700.000, que el tema de... Això són els drets reconeguts. Els ingressos també s'han modificat i al final, resumint, sumem el que s'ha gastat i el que s'ha acordat i és un dèficit de 843.974,11 euros. Això és el que s'ha acordat i el que s'ha gastat. El dèficit,
800. Després hi ha una sèrie d'ajustos, que el senyor interventor porta 2 dies perseguint-lo i encara no s'ha sabut definir què són aquests ajustos. Ell diu que són legals, que és la llei, que marca la llei i que és així. I al final d'aquests ajustos acaba sortint 3.200 euros positius. Però la resta de lo que s'ha gastat amb el que s'ha acordat són 843, més els 200 i pico que vam reconèixer de factures que no havien d'entrar, és a dir, que s'han gastat 1 milió d'euros més de lo que s'havia pressupostat. Clar, està clar, hi havia eleccions, s'havien de fer pistes, s'havien de fer una sèrie de coses que és lògic. El senyor interventor em diu que ell és tècnic i que ell ho fa bé, jo confio en ell, que ho fa bé. M'ha insistit molt, la llei és la llei, ell no es pot equivocar en els números, se pot equivocar en 2 tecles, però els números no, perquè si no la llei no ho deixaria fer. Ell m'ha deixat clar que el tema de les despeses és tema polític, que les despeses se fiquen on diuen els polítics, que es gasten on diuen els polítics, que els diners es gasten els polítics, i ell, de lo que s'han gastat, la seva feina, que és la feina que té, és col·locar-ho tot bé perquè els números quadrin quan se passen al Ministeri. Això no ho he dit. Així no ho he dit en el sentit que vostè diu, no ho he dit. I si vol treure aquesta conversa, la traurem sencera, la conversa. La conversa han tingut a la comissió, vostè quan m'ha donat informació que li he donat, si vol treure aquesta conversa, la traurem sencera aquesta conversa. Sí, cap problema. Traurem conversa. Vull dir, jo els ajustors, i dic ben clar, vostè té una empresa i els moviments que es poden fer contra una empresa no es poden fer a la comptabilitat pública. Si com una empresa, com té vostè, que la coneix, i que a l'hora de fer els comptes anuals vostès poden moure comptes amb una empresa privada, comptabilitat pública és impossible, perquè la llei és que no ho permet ni el programa de comptabilitat pública pressupostària ens permet fer cap moviment de cap tipus. Jo no col·loco arreglo les coses. Això jo ho vaig sentir una altra vegada i ja vaig dir que jo no manego res que vaig sentir abans. Jo no manego res. Nosaltres prenen nota i li he dit, això sí que l'he dit, a mi m'és igual si el meu s'ho gaste amb pipes, amb palometes, com el que vulgui. Això no és qüestió meva. Tindrà la meva opinió, evidentment, però que m'interessa m'importa. A mi em toca com a tècnic interventor que soc és agafar i que les eleccions que se fan compleixin la llei. El com se fa la despesa a mi no m'importa. M'importa que se faci ben feta. És el que he dit jo. Com també li he dit, que jo el que no admetré seran pressions de ningú per alterar el resultat dels meus informes. Com vostè m'ha dit després que si fes algun reparo, potser serien més simpàtics amb mi. I jo no admeto pressions de ningú, ni de l'oposició ni de l'equip de govern. Els informes són els que són els que marca la normativa. Perquè el responsable, torno a dir, moltes vegades en soc jo. Això us pot prendre a riure, altres no us pot prendre a riure, però que és així. Per tant, per lo cuenta que me trae, estan ben fets. Sí que em puc equivocar, evidentment, ja no atribueixo jo, no t'hi ho he criticat. Però jo que m'hagi variat els números, sí, que per això surti una diferència perquè al picar els números pot passar. Però romanent ja t'asseguro que és aquest que surt. Però d'aquí, en aquesta campanya de descrèdit als tècnics i a mi en persona, Si t'he dit el contrari, si t'he dit que fas molt bona feina. Aquesta campanya que des de cert sector s'ha llançat a contra dels tècnics i en contra meva personalment, jo ho sento molt, però no l'admetré. Gràcies. Yo lo que sí lamento es que dins del tema polític sempre està qüestionant en aquest cas els tècnics que tenen la seva responsabilitat també penal fins i tot i que es digui, si fes algun reparo seré més simpàtic amb tu, Déu-n'hi-do. Això ja de democràtic penso que té molt poc coaccionar els tècnics perquè feien una altra cosa que no toqui. Molt malament, senyor Domenya. Bé, una intervenció més? Sí, a veure, ahir a la Comissió de Comptes se'ns va nombrar molt la llei d'estabilitat pressupostària i la llei d'hisendes locals i ens l'han mirat i un dels punts que marca, sobretot la llei d'estabilitat pressupostària, és que els ajuntaments han de complir el principi d'estabilitat pressupostària. Què vol dir? Hem de gastar el mateix que entre. Això és el que ha de complir un ajuntament. Tant entre, tant surt. Clar, quan s'aproven pressupostos o s'aproven liquidacions, l'interventor ha de fer un informe, igual que el secretari de lo que li toqui, l'interventor ha de fer un informe. L'interventor, en aquest informe,
comunique si aquest principi d'estabilitat es compleix o no es compleix. Si anem a mirar la llei diu que aquest informe s'ha d'elevar al ple, és a dir, s'hauria de donar compte al ple, no només als regidors però a les actes no apareix, per exemple. Mentre altres informes poden aparèixer, aquest no apareix. Llavors, llegint l'informe que ha fet el senyor interventor de la liquidació del 2015, diu la liquidació del pressupost en termes consolidats no s'ajusta al compliment del principi d'estabilitat pressupostària. Llavors, què diu la llei quan hi ha un pressupost que no s'adapta a aquest principi? S'ha de fer un ple econòmic financer. S'ha de fer un ple econòmic amb ajustos per reajustar aquest deute de cara al pressupost de l'any vinent. Clar, en aquest informe del 2015, d'ara, informe d'això, del principi d'estabilitat no es compleix, però no caldrà elaborar un pla econòmic financer perquè ja se'n disposa d'un de vigent. És a dir, vol dir que hi ha hagut una liquidació anterior que també s'ha liquidat amb negatiu, és a dir, s'ha gastat més del que s'ha ingressat, però aquest informe, que també ha de passar pel ple, hem estat revisant actes de tots els plens i no s'ha passat per cap ple, aquest pla econòmic financer, quan aquí s'està dient que se'n disposa d'un de vigent. Per tant, hem d'entendre que l'any 2014 ja no es va complir aquesta estabilitat pressupostària i es va haver de fer un pla econòmic, suposem que el 2014 o un any anterior, no hi han pogut arribar a això. O sigui, on està aquest pla econòmic aprovat per ple? Això ha d'anar a Hisenda, ha d'anar a Sindicatura de Comptes. Perdó, és que... Deixa'm que acabi, sisplau. Se va aprovar en ple, Deixa'm que acabi, sisplau, i després conteste, si vols. Deixa'm que acabi, gràcies. Llavors, el 2015, un cop més, o sigui, el dèficit del 2014 era de 700.000 euros. El del 2015, com ha dit l'Ignasi, 800.000. Que després, amb els romanents de tesoreria que sempre quadren i van perfectes, tot s'arregla. O sigui, hi ha una sèrie d'informes, de plans que no ens trobem. Als pressupostos tampoc no es va contemplar. No hi havia una partida de retallades per poder fer front amb aquest desajust econòmic. També tenim l'informe, aquest informe d'estabilitat pressupostària, on s'han de detallar els ajustos que s'han realitzat. Hi ha 4 tipus d'ajustos que s'han de detallar. En aquest informe, que se'ns va presentar ahir, hi apareix el títol d'aquests ajustos, els impostos, lliuraments a compte, tractament d'interessos, obligacions reconegudes, però aquí no hi ha res detallat. No està detallat. Què és el que s'ha fet per ajustar això? No hi és en aquest informe. Aquest informe és el que hi ha a l'expedient del ple i no està detallat. Per tant, hi ha un pla econòmic que no sabem on està, és el segon any i no hem anat més enrere perquè no hem tingut temps, però és el segon any que es tanca, o sigui que no es compleix el principi d'estabilitat pressupostària, o sigui, anem gastant més de lo que entra per segon any i no 1.000, 2.000 ni 3.000 euros. 700.000 euros el 2014 i 800.000 el 2015. O sigui, 800.000 més, com ha dit l'Ignasi, els 200.000 de factures que no estaven reconegudes. O sigui, estem gastant 1 milió d'euros més de lo que entra a l'Ajuntament i tot i així, vinga, anem fent més coses, ja anem demanant més crèdits, vull dir, anem a veure i plantejar-nos una mica quin problema hi ha amb aquest Ajuntament, perquè és que no és normal que cada any tanquem amb negatiu. Després, senyor interventor, quan nosaltres anem al senyor secretari i li fem alguna pregunta, no se'ns fica com es va ficar vostè ahir, per exemple, nerviós, a cridar i a insinuar i a amenaçar. No, ens contesta, ens ensenya la informació, el que sap bé, el que no sap, ens dona l'explicació i ja està. Però vostè ahir mateix li va fer una simple pregunta de dir, ens pot ensenyar unes factures? I es va ficar a cridar, que si m'esteu amenaçant, que si que... Anem a veure. Vull dir, relaxis, perquè ningú va en contra de vostè, el que sí que ha d'entendre és que li demanem unes explicacions que no ens donen, i com no ens les donen, i en canvi altres funcionaris, com per exemple el secretari o la jefa secretària, sí que les donen amb tota la tranquil·litat del món i sense amagar res, doncs clar, que a vostè li preguntem coses i se'ns fique com se'ns fique, no ens ensenya la documentació i ens fique nerviós com està, doncs home, ho pot entendre, que no ens acabi de quadrar les coses, i més quan veiem aquests números, o sigui, tancant amb 700 i 800.000 euros negatiu, que després, per molt que ho vulgui arreglar amb el romanent de tesoreria, un romanent de tesoreria que també està basat en un patrimoni de l'Ajuntament, perquè aquí a la liquidació també hi ha el del patrimoni,
un patrimoni que li van preguntar al senyor secretari quan feia que no es feia un inventari del patrimoni del poble i va dir que feia més de 20 anys. O sigui, estem remenant un patrimoni de fa 20 anys amb uns números que vés a saber tu si són reals o no són reals. O sigui, realment hi ha un inventari del patrimoni que té l'Ajuntament, quan també en aquest patrimoni també sabem que entren carrers, places, o sigui, això a l'hora de donar diners no dona diners a l'Ajuntament. O sigui, preguntem al secretari i ens diu que fa més de 20 anys que no es fa l'inventari dels béns de l'Ajuntament, però clar, a l'hora de fer els pressupostos, doncs bueno, sí, anem funcionant amb un patrimoni que, bueno, jo hem anat venent alguna cosa, vull dir, ostres, una mica de transparència tant que diuen i quan se'ls demana una factura o quan se'ls demana un pla econòmic o quan se'ls demana explicacions, les dona amb tranquil·litat i sense ficar-se nerviós, llavors no tindrem que dubtar de res ni de ningú, però claro. Molt bé. No sé si No, però sol comentar una cosa. Nerviós no, i ja m'ha dit el senyor Comella, vaig ser contundent perquè ja fa temps una campanya de descrèdit contra els tècnics de l'Ajuntament que vaig dir que jo no la consentia. Fem la feina ben feta, sense metre pressions de ningú. Vostè pot saber entendre com la contundència que em vaig defensar als tècnics de l'Ajuntament i a mi mateix, per la feina que fem. Com també vaig dir que no admeto pressions perquè canvia, perquè si els informes diuen una cosa, que els canvia perquè no els n'entén. Aquest punt aquí deixaria tancat. Pel que fa al pla econòmic financer, se va aprovar en un ple municipal. Se va aprovar aquí, en aquesta sala, en un ple municipal, i es va enviar al Ministeri d'Hisenda i aquí es van presentar rendit al Ministeri d'Economia, Hisenda i Administracions Públiques. I és vigent. Aquest pla se va aprovar, i té que estar a les actes del ple, perquè es va aprovar en un ple municipal. I es va aprovar. Aquest pla que diu, clar, jo dic que és la meva obligació, si no es compleix el principi d'estabilitat pressupostària, diu. I recordo que el senyor Torres va fer 2 o 3 preguntes al respecte perquè hi havia els informes que estan sempre, els expedients, sempre. Per això la contundència d'ahir. Jo no m'hago res, ni jo ni cap tècnic. Per això la contundència d'ahir. El senyor Torres va preguntar, no recordo molt bé, per què no el desestable, sinó l'estabilitat pressupostària estava en menys 700.000 i ara està en menys 400.000. I si va fer l'explicació, perquè si aquesta falta d'estabilitat venia motivada per l'incorporació d'1 milió d'euros de préstec per atendre els pagaments de les obres mentre no arribaven les subvencions i conforme es anaven amortitzant el crèdit perquè venien les subvencions, llavors l'estabilitat s'anava reduint fins que al final arribarien un parell d'anys a tindre treball en equilibri. Aquesta explicació s'ha donat al ple, que està recollida al d'això. I pel que fa a la informació als regidors, no sé, hi ha més regidors aquí, hi ha més regidors allà d'altres grups, no sé, i aquest matí amb el senyor Carlos Nicolàs i tot el que va preguntar l'he contestat. I el senyor Comella, una cosa que vols una definició exacta, dic, te la buscaré per no equivocar-me i que vos no em diguis si te l'ha dit malament, te la buscaré exacta i te la donaré, si no avui demà, que te la donaré, que és una definició exacta d'una cosa. Però pel demés, quan a mi algú me demana, vostè no m'ha demanat, quan a mi el del ple no m'ha preguntat res, el senyor Torres me va preguntar una cosa que vaig explicar, el senyor Nicolàs també, el senyor Comella també, i quan venen me pregunten, jo explico, però voler-me a mi dir que jo amago o els tècnics amaguem, per això ahir me vaig expressar amb molta contundència que nosaltres els tècnics fem la nostra feina segons no va fer la legislació vigent. Perdó un moment, jo estic esperant informació del ple quede clar la proposta i per tant quede clar també la resposta. Mira, fa 20 anys, jo no hi era aquí, per tant, si fa 20 anys que no s'ha actualitzat, potser, no ho sé, no? Per tant, potser sí o potser no. Mira, jo no coincideixo evidentment amb vostè en el tema de l'equilibri pressupostari. La prova és que els números quadren, a vostè no li agrada, evidentment, i vostè per pressionar o per fer política, vostè fins i tot, vostè i d'altres qüestioneu en termes tècnics perquè és una manera de ser d'aquesta manera, com s'ha dit, no? Si fas informes d'una altra manera, estem més simpàtics amb tu i no t'apretarem tant. Per tant, donar el tomb per arribar a l'equip de govern, utilitzant els tècnics i els treballadors de l'Ajuntament, diu molt poc a favor de la gent que vol defensar en aquest cas els treballadors públics. Bé, evidentment, com ha dit en aquest cas l'interventor, en sessió plenària en aquesta sala se va aprovar el pla econòmic financer i si vostè no hi era, més ho lamento, però els que hi eren sí que se'n recorden, i per tant, escolti, vostè potser ho hauria mirat millor que les actes de presa estan totes ficades a la pàgina web, que per cert encara falta els vostres datos personals per seguir el vostre patrimoni, i que suposo que la secretària us farà un requeriment perquè us heu d'actualitzar per el tema
que sereu vosaltres. Ja vam parlar al gener i ho recordo ara. I evidentment que hem tingut problemes i per això es va aprovar el pla just, però recordo que precisament ho hem dit que vam fer un preu d'1 milió d'euros, en aquest cas per acabar la residència d'avis, no per comptar floretes, sinó per acabar amb la residència d'avis. I això, i per Sant Jaume. I per tant això és el que evidentment ens va veure obligat a fer aquest pla econòmic financer. I evidentment, després de dir tot el que vostès han dit, quan resulta que és un meus quadre, vostès deixen i diuen una cosa que per nosaltres té una gran importància, no per nosaltres en si, sinó per el poble de Balcells, que l'endeutament està al 70,54%, al 70%. Escolti, i potser en lloc d'amortitzar, potser haguéssim pogut fer una altra cosa, no? Però precisament, el compromís, vostè no hi era, senyor Martí, el compromís meu de dir, no, fem aquest crèdit i les solucions que ens arribaran, algunes encara com les del FEDER no han arribat, i per tant, quan arribaran, que van de Brussel·les a Madrid i de Madrid van a Barcelona, quan arriben, doncs arriben. Obliguen els ajuntaments a tenir que desembolsar els FEDERs i els FEDERs arriben quan arriben. Més, si jo no hagués agafat aquest compromís d'amortització, més, haguéssim pogut gastar aquí, no sé, potser 1 milió d'euros, 600.000 euros, haguéssim pogut gastar tranquil·lament. I van dir, no, joder, irem malament, fem un pla econòmic financer, tenen problemes potser a l'hora de quadrar, haurem d'afinar més la despesa, però el que realment importa és baixar l'endeutament del municipi. Recordo que quan jo vaig entrar aquí hi havia un 11%, estem al 70%. Què vol dir això? Vol dir que es va rebeixant i quan arribarà el FEDER veureu en marc de ple que farem aquí com se modifica el pressupost per incloure i ja està. Bé, passarem a la votació, vots en contra, perdó, no, és veritat, no, que no és